Què és la plataforma d'afectats per la hipoteca? Doncs la plataforma d'afectats per la hipoteca neix formalment al febrer del 2009 a Barcelona, però en realitat veu d'un treball previ d'alguna gent que érem activista pel dret a l'habitatge i que havíem participat en mobilitzacions prèvies, concretament a UBD Vivienda, que va ser la mobilització ciutadana massiva que va haver-hi en el moment àlgid de la bombolla immobiliària el 2006, i que també va ser estatal, va ser molt pre-15M, no? Va ser la pròpia ciutadania que davant de les polítiques nefastes d'habitatge i dels preus abusius, doncs la pròpia ciutadania es va autoconvocar a través de les xarxes socials, a les places, per denunciar els preus de l'habitatge, no? I aleshores en aquell moment l'Estat negava que hi hagués bombolla immobiliària. De fet, fins que va esclatar la bombolla, l'Estat seguia negant que hi hagués bombolla immobiliària, però la ciutadania l'estaven patint i per tant sabia que existia. I aleshores, la bombolla, una de les característiques fonamentals era que s'accedia a l'habitatge a través del sobreendeutament de la població, no? La política pública de mercantilització de l'habitatge que s'ha fet a l'estat espanyol, que ha fet que el lloguer no fos una alternativa real i que els bancs acabessin fixant el preu de l'habitatge en base a la capacitat màxima de sobreendeutament, no? I aleshores, com que no hi havia límits al crèdit, no hi havia límits al sobreendeutament, a diferència d'altres països, doncs els bancs inflaven els preus dels pisos perquè el seu negoci era el crèdit immobiliari. Quan més crèdit donaven, més negoci feien, no? Aleshores, clar, l'Estat negava que hi hagués la bombolla, nosaltres la patíem, sabíem que existia i per tant ja vam començar a denunciar la bombolla i a treballar en què passarà quan esclati, no? Això ho vam estar treballant el 2007 al 2008, sabíem que esclataria la bombolla i que per tant quan hi hagués atur massiu, sobretot en el sector de la construcció, com que la principal despesa de les famílies era pagar l'habitatge i concretament la hipoteca, pensem que en el 2006 a l'estat espanyol es va arribar a un dels desequilibris més grans de tota la Unió Europea d'accés a l'habitatge del 90% en règim de propietat. O sigui que és un desequilibri entre propietat i lloguer que no existeix pràcticament a cap altre país de la Unió Europea, no? I amb una situació laboral on no augmentava la capacitat adquisitiva de la gent, sinó tot el contrari, cada cop hi ha més precarietat laboral i el que ells anomenen flexibilitat, no? I que en realitat és explotació pura i dura. Però és clar, en una situació cada cop més inestable laboralment no s'explica que gairebé tothom accedís a través de la propietat, i és perquè hi havia polítiques públiques molt agressives que feien que la gent veiés com a única opció la compra-venda, no? Perquè fiscalment s'impulsava només la compra-venda, perquè el lloguer no és una alternativa estable ni assequible i per tant tothom es va veure conduït cap a la hipoteca. Doncs, coneixent aquesta situació com la coneixíem perquè l'estàvem patint, això ens va fer preveure que quan esclatés la bombolla hi hauria moltíssima gent que no podria pagar la hipoteca i aleshores que hi hauria un problema de desnonaments massius. I aleshores amb aquesta hipòtesi vam treballar el 2008 i al febrer del 2009 creem la plataforma que des de que la vam crear desenes i desenes de persones ens van començar a contactar i vam confirmar la hipòtesi de que realment el problema era greu, no? Però era fins i tot molt més greu del que havíem pensat en un inici. Primer perquè sobre la marxa vam descobrir una cosa que gairebé ningú sabia quan va signar les hipoteques, que és que tenim aquesta llei anòmala i perversa que no té comparativa amb cap país del nostre voltant, on la gent aquí no només pot perdre l'habitatge, sinó que es pot quedar amb un deute enorme de per vida, no? Hem de pensar que tota aquesta gent, aquests milers i milers de persones que es van hipotecar, no eren conscients d'assumir el pitjor risc de la seva vida, feien el que feia tothom, el que era normal fer i el que el propi estat et recomanava que fessis, no? Llavors era gent que treballava, gent de classe baixa, classe mitja, gent immigrant, gent autòctona, amb fills, sense fills, tota mena de gent, no? Que feien el que tothom feia i que tenien una necessitat bàsica a cobrir, o sigui, no era per especular que la gent es comprava habitatges, estem parlant d'un bé de primera necessitat, un dret fonamental. Aleshores, clar, quan la gent fa el més normal en principi del món, treballa, es compra un habitatge, forma una família i de cop això es trenca i en molt poc temps perds la feina, perds per tant la teva capacitat econòmica, el teu estatus social, pots perdre l'habitatge i a sobre descobreixes una cosa que no sabies, que és que et quedes amb un deute de per vida, amb totes les conseqüències que té això, que no és només que et puguin embargar una part de la nòmina, sinó que ets un proscrit financer, és la mort civil de les persones i això t'invalida per ser un subjecte econòmic, és a dir, activitats tan normals com contractar una línia telefònica, com comprar-te una rentadora a terminis, com inclús accedir a una feina o llogar un pis, pot ser un problema perquè el teu nom surt en vermell en fitxers d'accés públics i per tant ja no ets un subjecte de fiar, no? de confiar econòmicament. Aleshores, clar, a les persones té un impacte això, a més, en una societat com la que s'ha impulsat en els darrers anys neoliberal, on s'han impulsat uns valors terribles d'individualisme, de competitivitat, on la gent es mesura per lo que acumula i per les propietats que té i no pel que desitja o pel que comparteix. Doncs clar, quan tot això falla,
la gent, a sobre de que no sap què fer perquè es veu condemnada de per vida, a més s'avergonyeix, es culpabilitza i s'amaga. O sigui, al principi la gent sobretot ens arriba amb un complex de culpa, ho viu tot com un fracàs personal, com un problema individual, i el que més li preocupa abans que pagar el banc pràcticament és que no se n'enteri la meva família o els meus veïns, perquè a més aquesta societat malalta que hem construït aquests anys resulta que està més estigmatitzada l'empobriment de persones treballadores que no pas el gran delicte i el gran crim, que és robar milers de milions i ensorrar l'economia del país com han fet les entitats financeres. Això està ben vist, relativament ben vist des del poder, i en canvi l'empobriment de les persones treballadores està mal vist i la gent s'avergonyeix de que la gent sàpiga que has perdut la feina. Vam tenir molt clar des que vam començar que nosaltres no érem un lloc d'assistencialisme, que ni el millor dels advocats et pot lliurar d'una llei injusta, i per tant sempre a tothom que ens ha contactat li hem deixat molt clar que això era una experiència d'autoorganització ciutadana des de la base, on tots i totes som corresponsables de lluitar contra un marc legal injust, i que per tant no és que uns ens ajuden a uns altres, no és que hem de tenir advocats perquè et portin un procediment, el procediment és injust, està fet per sobreprotegir les entitats financeres i per tant fins que no canviem les regles del joc hi ha poca cosa a fer. I per tant sempre hem tingut molt clar que la prioritat era fer incidència i a partir d'aquí s'han dissenyat les campanyes principals de la plataforma, és a dir, dació en pagament per al tema de la deuta, de que la gent, si perd la propietat, perdi també el deute i no es quedi en una condemna de per vida, però d'altra banda, amb el tema de l'habitatge, moratòria dels desnonaments, de tots els desnonaments de vivenda habitual, i d'altra banda no té sentit i és immoral que hi hagi milers d'habitatges buits en mans de les entitats financeres mentre milers de persones es queden al carrer. I per tant demanem que es reconverteixin aquests habitatges com a mínim en un parc de lloguer social que com a màxim suposi el 30% dels ingressos. Aquestes són les demandes de mínims, el lloguer social, la moratòria de desnonaments i la dació en pagament, que han articulat totes les campanyes d'incidència que han anat fent les plataformes d'afectats per la hipoteca, però al mateix temps des del principi també la plataforma va tenir molt clar que no ens podíem limitar a fer això, perquè precisament estem denunciant que estem amb un problema que afecta a lo més bàsic de les persones, o sigui, un habitatge digne no és una qüestió ideològica, és una qüestió de supervivència, és un bé de primera necessitat. Aleshores, realment la vida de les persones està en joc, està literalment en joc i no podem esperar que canviï la llei. I per tant, no podíem esperar a fer tota la campanya d'incidència i havíem de trobar mecanismes de fer efectius o de defensar els nostres drets al moment. I per això sempre hem actuat a dos nivells diferents, a part de fer campanyes d'incidència, també hem estat creant des del principi espais de suport mutu. Nosaltres, per exemple, l'assessorament mai el fem individual, sempre el fem col·lectiu, perquè aquest assessorament col·lectiu permet que la gent es formi, s'empoderi, es pugui autodefensar davant de les entitats financeres amb els consells i les experiències que anem reunint entre tots i totes, però a més també serveix perquè la gent experimenti que no és un problema individual, que és un problema col·lectiu, perquè es desculpabilitzi, i gràcies a això el moviment ha crescut en molt poc temps moltíssim per tot el territori, i a més amb la pròpia gent afectada empoderada i siguent protagonista de la defensa dels seus drets. A part d'aquest espai d'assessorament col·lectiu, hem hagut de desenvolupar estratègies de negociació amb les entitats financeres i hem hagut de fer campanyes fins i tot de desobediència civil, com és la campanya Stop Desnonaments. Nosaltres, abans de fer aquesta campanya, hem esgotat totes les vies possibles, hem parlat amb entitats financeres, amb serveis socials, amb oficines d'habitatge, i quan tot això ha fracassat i arriben les dates de desnonament, hem entès que no només era un dret, sinó que era una obligació de la ciutadania desobeir lleis injustes per forçar que canviïn, i que al llarg de la història de la humanitat les lleis injustes només han canviat quan hi ha hagut una mobilització ciutadana que ha desobeït aquestes lleis injustes. I aleshores, en base a això, hem començat una campanya que ja ha aturat més de 500 desnonaments a tot l'Estat, i també hem forçat a les entitats a través de diferents accions a negociar i hem aconseguit centenars de dacions en pagament i de lloguers socials. No tots els casos es resolen i per això tenim molt clar que hem de seguir lluitant per canviar les lleis, però moltíssims casos s'estan resolent gràcies simplement a l'acció de la ciutadania, a perdre la por i a no acceptar el xantatge que han fet les entitats financeres a les administracions públiques. Quina relació té amb la resta de moviments socials? Jo crec que la plataforma Afectats per la Hipoteca té com dos components molt significatius dels nous moviments socials que van sorgint en els darrers anys. D'una banda, neix d'una organització que no té res a veure amb els moviments tradicionals, no només amb les organitzacions més clàssiques com partits i sindicats, sinó amb el que eren els moviments socials també. Surt de llocs de gent no polititzada, que fa un procés de politització molt ràpid per una agressió a drets bàsics molt bèstia que estem vivint en els darrers anys.
Però també és veritat que s'alimenta d'alguns moviments, sobretot de les versions més obertes d'aquests moviments que han estat incidint en els darrers anys. La plataforma, per exemple, no sorgeix del no-res, ve d'un moviment previ, que és el moviment UB de Vivienda, que és el moviment pel dret a l'habitatge immediatament precedent, però aquell moviment també era sobretot una experiència de politització bàsicament de gent que no estava polititzada, o sigui, on els moviments més tradicionals, fins i tot el moviment ocupat, van tenir molt poca incidència. No? Sí que van haver-hi col·laboracions amb alguns dels sectors més oberts d'aquests moviments més tradicionals, però no va sorgir en absolut d'aquests moviments. No? I aleshores, un cop avança la plataforma Afectats per la Hipoteca, sí que totes les seves campanyes bàsiques, etc., les dissenya des d'aquesta mobilització de la pròpia gent afectada, que en el 90% són casos de gent no polititzada prèviament, però efectivament amb el 15M es produeix un punt d'inflexió a diversos nivells, sobretot de capacitat de mobilització i d'articulació. No? De fet, per exemple, és molt significatiu que la campanya Stop Desnonaments neix 6 mesos abans del 15M, al novembre del 2010, i s'atura un primer desnonament quan aleshores no estava en absolut en l'imaginari social i semblava impossible aturar un desnonament, perquè a més és el que comentava, no? Que fins i tot està mal vist sortir a dir públicament em fan fora de casa, ho he perdut tot, no tinc on anar i demano ajuda. No era fàcil que algú fes aquest pas. Aleshores, amb el suport mutu es fa aquesta acció, es grava en vídeo, es fica a la xarxa, això anima a altres casos d'aturar desnonaments i a partir d'aquí s'aturen unes desenes de desnonaments, però hi havia un problema material pràctic de que als desnonaments ens arribaven notícies de tot el territori i no hi havia cap mena d'estructura creada perquè la plataforma neix del no-res. No? Aleshores era impossible respondre a tots els possibles desnonaments que ens contactaven. I just aleshores, quan al maig esclata el 15M, això genera de forma gairebé espontània una organització territorial a totes les poblacions, no? A Catalunya i a l'Estat, i immediatament es produeix una confluència natural. No? De fet, la mateixa plataforma convoca el 15M des de la primera manifestació, perquè el lema que va començar a circular per la xarxa ens vam identificar plenament, no? El de no som mercaderia en mans de polítics i banquers, però més enllà de convocar, jo crec que és una trobada perfecta en la mesura en què la plataforma necessitava que hi hagués una mobilització social generalitzada que fes seva les campanyes com la d'aturar desnonaments i al mateix temps el moviment del 15M, després d'una primera expressió d'indignació generalitzada, vol concretar amb coses més concretes, en donar resposta a problemes concrets de la vida quotidiana i troben les campanyes ja treballades de la plataforma, com és la dació en pagament o stop desnonaments, campanyes concretes per fer front als problemes concrets de la vida de la gent. Quin és el perfil sociodemogràfic dels afectats i afectades? Entre el perfil de la gent afectada hi ha molts tòpics, no? Perquè els mitjans semblaria reflectir molt que és un problema de pobres, d'immigrants. No és veritat en absolut, és un problema que afecta tota mena de gent. I el que sí és veritat és que potser al principi dels 2 primers anys d'aquest problema sobretot s'ha visibilitzat alguns col·lectius, per exemple el migrant, però per alguns motius molt concrets. Primer, perquè són els primers en caure. O sigui, molta gent migrant treballava en el sector de la construcció, que és el primer que pateix l'atur, i a més les persones migrants tenen menys xarxa social, no? Perquè tenen la família normalment al seu país d'origen i la gent autòctona tira molt dels familiars per intentar seguir pagant la hipoteca i per aguantar. Aleshores, efectivament, les persones migrants són les primeres que cauen en aquesta trampa. Hi ha un altre element important, que és que no són en absolut el col·lectiu més afectat. De fet, nosaltres, segons les estadístiques pròpies de més de 10.000 enquestes de persones que ens han contactat, ens surt que el 80% de la gent és autòctona, no és immigrant. O sigui que semblaria per la representació pública que hi ha una desproporció molt gran, que hi ha una explicació molt clara, que és el tema de la vergonya. La gent autòctona té molta més vergonya i pateix molt més el tema de l'estigma social de la pobresa que les persones migrants que venen de fora i que també tenen menys xarxa social aquí, no? I per tant tenen menys aquest sentit de la vergonya. Després, a mesura que ha anat avançant la crisi, ha anat caient tothom. No? I aleshores, primer era sobretot persones immigrades, però després ha sigut sobretot gent autòctona. Al principi era molt més classe baixa treballadora, però ara està arribant a classes mitges i fins i tot a vegades ens arriben casos de classe mitja alta, no? I de tota mena de professions. Al principi era sobretot construcció pura i dura del sector immobiliari, però després són professions liberals com arquitectes que suposadament tenien un gran estatus social, però que ara estan en un atur absolut i amb un col·lapse, no? I aleshores estan caient tota mena de professions i ens estem trobant amb tota mena de gent, amb famílies, amb persones, amb monoparentals, amb tota mena de gent. Evidentment, entre les persones afectades hi ha homes i dones per igual, però un fenomen que jo sí he observat
és que en alguns casos aquest tema que explicava de la vivència com un fracàs personal, no? L'estigma de la pobresa, afecta més als homes. O sigui, l'imaginari, no? El rol social de l'home, que se suposa que ha de ser el cap de família, el que tiri endavant amb la família, quan tot això cau i es desmunta, no? I de com no hi ha ingressos, pots perdre l'habitatge, et quedes amb un deute de per vida, a l'home això li costa més d'enfrontar-lo, no? Perquè se suposa que li ha fallat a la seva família, és un fracassat i superar aquest imaginari social li costa bastant més que la dona. Per regla general, sempre hi ha excepcions, no? Però per regla general. Llavors ens trobem amb situacions d'homes que es deprimeixen, que s'intenten suïcidar, que es cauen en l'alcoholisme i tal, i és la dona la que agafa les regnes de la situació i la que ve a assessorar-se, la que organitza les accions, la que es fa càrrec a més dels menors que moltes vegades hi ha en aquesta família, no? O sigui que moltes vegades sí que veus a una dona que abans estava en una situació familiar segurament amb un segon plànol i que en canvi ara ha d'agafar les regnes de la situació per fer-hi front. No? Això és algo habitual. Jo crec que ens estem trobant amb tot. Vull dir, avui en dia la societat és molt plural i molt multiforme, no? Hi ha tota mena de nuclis familiars, no només el tradicional de pare, mare i fills, i ens estem trobant amb de tot. I també ens estem trobant que estan caient persones que suposadament ho tenien tot resolt, no? Persones grans que tenien ja un habitatge pagat i ja vivien de la jubilació, que no és gaire gran, però com que tenien l'habitatge pagat doncs ja podien anar fent, però per avalar els fills, per exemple, que és una cosa totalment legítima, no? El poder ajudar els teus fills a emancipar-se, doncs ho poden perdre tot, i aleshores, perquè amb una execució hipotecària no només el banc es pot quedar amb l'habitatge de les persones hipotecades, sinó també amb els avals, i per tant et trobes que amb una sola execució es poden perdre 2 o 3 llars, no? I en el cas de persones jubilades que tenen una pensió mínima, si els hi treuen l'habitatge, els hi treuen la vida, no? I ens estem trobant en casos molt extrems. Quines formes de participació hi ha a l'ESPA? Les formes de participar a la plataforma són diferents i van evolucionant conforme va evolucionant el moviment que està en ple ebullició, no? D'entrada, la forma més regular de participar a la plataforma i el primer contacte que té la gent afectada és l'assessorament col·lectiu, no? Que ho fem normalment un cop per setmana a les diferents plataformes, i és on es fa assessorament, però mai de forma individual, no? I la persona que arriba doncs, pot explicar els seus dubtes, però veu, a més experimenta que els seus dubtes són els mateixos que el de molta altra gent i que la seva situació no és només la seva, no? A base de repetir en aquests espais, la gent va trobant recursos i forces per fer front a l'entitat financera, per intentar batallar pel seu cas. Quan això s'encalla, demana suport en els seus companys i companyes a l'assemblea i es van organitzant accions, i això va generant ja formes espontànies d'organització d'accions i d'acompanyaments, que és una altra forma de participació. Clar, com que ha crescut tant darrerament, per exemple, nosaltres a la plataforma de Barcelona i a moltes altres hem hagut de ja crear diverses assemblees a la setmana. Tenim una que és l'assessorament, que és on sobretot arriba la gent que arriba per primer o segon cop, però hem hagut de crear ja una altra assemblea a la setmana només per organitzar accions de recolzament a les negociacions dels diferents casos, no? A més, perquè ara també, com que ja hi ha un volum tan gran, sobretot amb algunes entitats com Catalunya Caixa, que té un volum elevadíssim de gent afectada, doncs ja estem intentant fer negociacions col·lectives perquè és insostenible anar cas a cas, no? Aleshores, també ens estem organitzant per entitats financeres, per exemple, que és una altra forma de participació. Això és més, diguem-ne, per la batalla del cas a cas diari, no? On es fan aquestes negociacions i quan arriba un desnonament s'organitza la resistència en el desnonament, i després hi ha accions més de fons que van sorgint per fer pressió en un moment donat si s'està discutint una llei, per pressionar el govern, per pressionar els partits polítics, diferents accions que es van organitzant. I aleshores, bueno, també es pot participar a través d'internet, a la web hi ha moltíssims materials, es facilita molt que la gent pugui organitzar la seva pròpia plataforma a la seva pròpia localitat, no? També és una clau del moviment el fet que des del principi el vam concebre perquè fos molt fàcil que la gent s'autoorganitzés localment, no? S'elaboren molts materials molt didàctics de formació jurídica perquè qualsevol tingui a l'ABC i pugui autoorganitzar-se en la defensa dels drets bàsics en aquest tema. Quina és la contribució de la PA? El fet de que les plataformes crec que tenen una importància, no? Un valor que ha estat, evidentment, incidir en el tema de les execucions i els desnonaments. Quan vam començar estava completament invisibilitzat, quan vam començar a plantejar la dació en pagament ens deien que eren uns demagogs i que això era impossible, i 4 anys després no només tothom en parla i tothom coneix el problema i té un ampli consens social, sinó que ara ja fins i tot a nivell governamental les propostes que s'estan debatent són les que ha plantejat la plataforma, la moratòria dels desnonaments, la dació en pagament, no? O sigui que a nivell d'incidència jo crec que encara no s'ha aconseguit canviar la llei, però es pot dir que realment s'ha aconseguit un nivell d'incidència bastant important. Però més enllà d'això, segurament més important encara que això, és que s'ha aconseguit
transformar l'imaginari social creat des del poder amb la crisi, que no és una crisi, que és una estafa. No? O sigui, amb l'excusa de la crisi el poder ha llançat el missatge de forma explícita i implícita del que ens està passant és culpa nostra, que no es pot fer res, que no hi ha alternativa, i jo crec que una mica les plataformes han començat humilment i en col·laboració amb el 15M i amb altres coses que estan passant afortunadament, s'està canviant aquest imaginari, no? I s'està demostrant que no és veritat, que l'acció col·lectiva de persones que el sistema expulsa i les dona per perdudes, doncs que aquestes persones es poden recuperar, es poden refer, poden negociar i guanyar el seu cas, poden ajudar altres persones, i David contra Goliat de cop comença a aturar desnonaments, i el banc, que semblava que era el màxim lobby de poder existent i que no hi havia manera d'aturar-lo, doncs comencem a parar-li els peus i el forcem a concedir dacions en pagament, i de cop sembla que Goliat es comença a tremolar perquè realment estem percebent que estan espantats de tot el mal que li estem fent a la seva imatge pública. Finalment, les entitats financeres tenen molt de poder, però tenen un punt feble, que és la seva imatge. Són empreses que depenen dels seus clients i realment ara segurament són una de les empreses més mal vistes a tot l'Estat, no? Amb la qual s'està aconseguint una incidència que semblava impossible i sobretot s'està transformant l'imaginari, no? Això de perdre la por, de demostrar que amb el suport dels altres pots canviar les coses, de que no és veritat que hi hagin coses impossibles, són impossibles fins que tu les fas possibles, no? Aquest canvi d'imaginari segurament jo crec que és una de les coses més importants a les que de forma humil ha contribuït les diferents plataformes. Quin tractament estan fent els mitjans de comunicació de masses? Amb el tema dels mitjans de comunicació, nosaltres sempre distingim, no? Hi ha periodistes que són persones extraordinàries, que han tingut molta sensibilitat amb aquest tema i que han fet molt des del principi per intentar treure'l, però després hi ha els mitjans on treballen aquests periodistes que són empreses i que responen tots a uns criteris molt uniformes en tots els sentits, no? Des de decidir quan una cosa és notícia i quan no ho és, a com es tracta aquesta notícia, no? Aleshores, clar, nosaltres ens hem trobat que com a moviment hem tingut molt clar que havíem d'intentar utilitzar les poques escletxes mediàtiques que hi havia, perquè era una forma d'arribar al gruix de la... O sigui, vivim en una societat mediàtica, ens agradi o no, i per tant per arribar al gruix de la població has d'utilitzar els mitjans de comunicació, però clar, això no vol dir que els utilitzis de forma crítica, no? Sapiguent com funcionen i ficant límits, perquè si no en alguns casos se't poden menjar. Això, ens hem trobat situacions realment molt violentes on, clar, el primer problema és que et venen amb això de que et busquen la història humana, no? Els mitjans, i aleshores t'ho expliquen com dient no, perquè això ajuda molt més a generar empatia, a que la gent s'identifiqui, i fins a un cert punt pots estar d'acord, a dir, més enllà de les xifres i de la denúncia, el fet de veure concretament què vol dir en la vida de les persones aquest procediment bàrbar que tenim d'execució i de desnonament, està bé, però clar, és diferent dir veure què significa en la vida de les persones a buscar el caso humano, com diuen ells, que és anar a treure la família totalment victimitzada com un subjecte passiu i anar a fer escarni del drama humà, no? Això hi ha un abisme entre una cosa i l'altra. I això és malauradament el que et trobes, o sigui, que et busquen el cas que quan més dramàtic millor, que si hi ha nens millor, o sigui, que es fa un sensacionalisme i es fa espectacle de la misèria de la gent. I a sobre que a vegades sense voler, a vegades volent i a vegades sense voler, es falseja la realitat, perquè buscant tant el cas dramàtic, per exemple, no s'explica una cosa tan important com que és que aquella persona ha anat a una plataforma afectats per la hipoteca, ha trobat un suport i ha aconseguit negociar amb el banc, i en canvi el mitjà només es concentra en explicar que té tants fills, que està malalt, que, no? I no està explicant una part que és realitat d'aquella persona i d'aquella història, no? Llavors nosaltres ens hem intentat defensar d'això, que quan tots els mitjans ens han volgut venir a buscar el cas humà, li hem dit, bueno, podem presentar-te gent afectada sempre i quan respectis uns mínims, sempre i quan expliquis també la lluita col·lectiva i no només la individual, i hem ficat algunes regles, no? I aleshores la major part de les vegades ens n'hem sortit, però no sempre, no? I una altra cosa que destacaria dels mitjans de comunicació és que busquen lo espectacular, i aleshores la campanya Stop Desnonaments, que visibilitza molt el conflicte, no? I la situació més violenta, que és aquella en la que l'Estat intervé per fer fora una família i deixar-la al carrer, doncs segurament ha estat una de les coses que més ha tret els mitjans de comunicació, però ha sigut més difícil que expliquessin tota la tasca prèvia que hi havia, no? Hi havia una gran part de la història que no s'explicava, que és que abans d'arribar al dia del desnonament havíem anat a intentar negociar amb el banc, havíem anat a serveis socials i no havíem tingut resposta, havíem intentat parlar amb l'administració, i tot això, a més amb els tempos aquests capitalistes en els mitjans de comunicació on s'ha d'explicar tot en 30 segons, doncs tampoc és impossible. O sigui, el que estem vivint ara mateix no s'explica en 30 segons. I aleshores, aquesta mania d'intentar encabir tota una història i tot un conflicte amb càpsules tan minúscules, excepte molt poques ocasions excepcionals de programes de més llarga durada, fa que sigui impossible descriure bé la realitat, no? O sigui, serà impossible que ho reflecteixin bé mentre el format majoritari sigui aquest format que no vol avorrir a les persones, que ha de ser ràpid, que ha de ser fresc, i quan més dramàtic millor. Evidentment, mentre facin això estaran violentant la realitat i no l'explicaran mai de forma fidel. Considera que la seva condició de dona ha influenciat la seva presència pública com a portaveu de la PA?
jo he notat ara un canvi, o sigui, ara que les plataformes, per primer cop, gairebé 4 anys després, el 2012, diguem-ne que el poder no ha tingut més remei que reconèixer-nos com a interlocutors, i encara no del tot, perquè el govern encara seria hora que ens convoqui, tenint en compte que som l'entitat que portem més temps denunciant el problema, més experiència amb el tema, i encara és hora que ni el govern català o el govern espanyol ens convoquin a res. Però, malgrat aquests, els partits majoritaris i el govern que encara no ens ha convocat, a nivell social sí que ara hi ha arribat un punt en què se'ns ha de reconèixer com a interlocutor. Fins i tot les entitats financeres s'han vist obligades a reconèixer-nos parcialment com a interlocutors. No? També a nivells de mitjans de comunicació hem notat aquest canvi. He de dir que al principi, sobretot, sí que notava moltíssim com passava molt el fet de ser, primer, ja no tant per ser home o dona, sinó simplement pel fet de ser d'una experiència d'autoorganització, se't ninguneja, se't menysprea, s'és molt més agressiu amb tu, no? Tant a nivell institucional, administració pública, com de mitjans de comunicació, i a sobre, quan tens el plus de ser dona, has d'aguantar que, malgrat tenir gairebé 40 anys, et tractin com una nena, no? I et diguin, ai nena, és que tu... Això m'ha passat a diversos programes que suposadament són seriosos de televisió i de ràdio aquí a Catalunya. Ara això, afortunadament, amb el pes que ha acabat guanyant la plataforma, passa cada cop menys, però efectivament mai et tracten igual i tu sempre ets allà com una intrusa i t'estan com perdonant la vida o t'estan deixant la paraula puntualment, però notes que no és el teu lloc habitual i que la que puguin et tornaran a treure d'allà. Els actors socials afectats per la crisi poden reaccionar davant la seva situació? Jo crec que les plataformes, una de les coses que clarament han demostrat és que no és cert que les persones més empobrides, no, o víctimes d'un sistema d'exclusió i d'explotació, que aquestes persones no puguin superar aquesta situació d'empobriment o d'exclusió o d'explotació i que al contrari, o sigui, que trobes històries de transformació humana que quan la gent té realment una oportunitat i quan veu una possibilitat, veus a persones que quan arriben a les nostres reunions no poden ni parlar perquè trenquen a plorar, però quan de cop troben un context d'oportunitat on recuperar-se com a persones, on recuperar la dignitat i on veure que realment hi ha una alternativa, aquestes persones en poc temps fan una transformació increïble i acaben tenint una capacitat d'acció que moltíssima gent molt culta i molt preparada no tindrà mai, no? I a més des d'una força, d'una experiència que és imparable, no? I aleshores veus a gent que arriba que no pot ni parlar i acaba batallant pel seu cas, guanyant-lo i ajudant a altra gent nova que arriba en les mateixes condicions i acaba sent una de les principals activistes, i aquí tenim molts exemples, no? I que us en puc presentar molts, afortunadament. Quines són les limitacions i reptes de la plataforma d'afectats per la hipoteca? Una de les limitacions que tenim és que és tan intens el que estem vivint a tots els nivells, no? Des de cada història individual i col·lectiva que arriba fins aquí, que són moltes situacions límit, fins al nivell de creixement que ha tingut el moviment en tan poc temps, sense tenir cap estructura per fer-ho, fins a la capacitat d'incidència que també s'ha disparat en molt poc temps, i de cop tenim un munt d'interpel·lacions de partits que volen parlar amb nosaltres, administracions, col·lectius professionals, mitjans de comunicació, i clar, no tens una estructura i no estàs preparat per respondre a totes les interpel·lacions, als centenars d'emails que t'arriben cada dia, trucades, no? Això sens dubte és un límit, i també és un límit fins i tot per pensar en el propi moviment, perquè estem tan ficats en el dia a dia que ens costa agafar distància per dir, bueno, cap a on anem, fins on hem arribat, ho intentem fer, però no sempre és fàcil, no? Segurament aquesta és una de les principals limitacions. Ara tenim claríssimament reptes organitzatius i de coordinació, perquè, per exemple, clar, la plataforma va néixer a Barcelona, però es va extendre ràpidament a Catalunya i ara a tot l'Estat. Aleshores, ja la vam dissenyar perquè es pogués organitzar molt localment, no? Com en plataformes autònomes localment, que tenim un mínim comú amb les campanyes que defensem i que tenim unes eines mínimes de coordinació a través d'internet, bàsicament, i de trobades puntuals que anem fent. Però, clar, cada cop més tenim una interpel·lació de context, les negociacions col·lectives, les entitats financeres amb les que parlem són les mateixes i necessitem més posar en comú els coneixements, les experiències i ficar-nos d'acord sobre com reaccionem a determinades coses. I no tenim una estructura organitzativa i aleshores en molt poc temps hem d'improvisar, no? Segurament un dels reptes que té el moviment és com s'articula sense caure en una forma clàssica d'organització, perquè ja hem vist que això no ha funcionat, no? Jo crec que és molt simptomàtic, o sigui, l'èxit de les plataformes d'afectats per la hipoteca sorgeixen d'una antiorganització clàssica, no? O sigui, ni cap partit, ni cap sindicat, ni cap ONG clàssica, cap de les organitzacions, els col·lectius tradicionals, ni ha sapigut veure el problema, ni s'ha avançat, ni ha reaccionat, no? Vull dir, Càritas ha trigat 2 anys en començar a donar un servei específic sobre el tema, o sigui que realment
falten noves formes d'organització social que no tenen res a veure amb les antigues per donar resposta, però també per veure com després s'articulen i es fan sostenibles i després s'enfronten als nous reptes, perquè clar, ara estem batallant per uns mínims, però aquí no s'acaba el tema, tenim molt clar que el problema no és només la hipoteca, el problema és la mercantilització de l'habitatge i l'altra cara de la moneda és el lloguer. Molta gent es va hipotecar perquè el lloguer aquí no és una alternativa i de fet molta de la gent que ara perd l'habitatge per l'execució hipotecària se'n va de lloguer i el lloguer cada cop és més precari en aquest país i el nou projecte del govern, a més, és liberalitzar-lo encara més i reduir de 5 a 3 anys el contracte. O sigui que cada cop serà pitjor la situació. Amb la qual cosa, quan aconseguim, perquè estic segura que aconseguirem canviar la llei hipotecària i aconseguim la dació en pagament i el lloguer social, no haurem resolt el problema. Haurem de seguir batallant perquè realment l'habitatge sigui un dret en aquest país, no? I per tant ens queden uns quants reptes pel davant. Estructures així, les més clàssiques de representació social, com poden ser partits, sindicats, grans ONGs, responien a una estructura antiga de la societat, no? on hi havia uns rols socials molt marcats i aquestes estructures ara no responen a la realitat, per exemple, d'internet, de les possibilitats de participació múltiples que hi ha, que s'estan fins i tot limitant des del poder, no? Intentant aturar perquè no qüestionin el 15M és una demostració claríssima, no? Com milers de persones es poden organitzar en poquíssim temps amb objectius molt clars sense tenir cap mena d'infraestructura i això, per exemple, amb la xarxa social s'ha vist claríssim, no? Llavors hi ha unes potencialitats d'organització social amb una forta autonomia enormes que s'estan limitant des del poder precisament perquè qüestionen l'estatus quo, les formes d'organització tradicionals que estan allà agafades, no? en les microformes de poder que això representa, no només els partits polítics sinó també a nivell d'entitats socials. Clar, a més, hi ha unes dinàmiques perverses, no? de qualsevol sistema establert que quan portes un temps aquestes estructures es converteixen en dinàmiques parasitàries on entren en un joc de finançament, de subvencions, d'estructures i aleshores al final l'estructura sembla que és més important perpetuar la pròpia estructura que no la finalitat per la qual es va generar aquella estructura, no? I clar, i això en algun moment s'ha de renovar claríssimament. Estructures com partits i sindicats, tal com estan concebuts fins a dia d'avui, no responen a la realitat actual, van molt pel darrere, o sigui, no han previst els problemes, no han sabut reaccionar amb ells. Aleshores, està clar que s'han de renovar aquestes estructures i s'ha de passar per algun tipus de procés de refundació democràtica, que a més tenim més possibilitats que mai de fer perquè hi ha mitjans per fer-lo, no? I per tant, simplement és que hi hagi que es desbloquegi la voluntat política que actualment està completament segrestada.